Parlem de comunitats intel·ligents. Diguem-ne que el nou model de negoci, anomenat cadenes híbrides de valor, són un model que acosta a les empreses i a les organitzacions de la societat civil per co-crear, allò que parlant del coworking, solucions sistèmiques per assolir un canvi social i econòmic. Per mitjà d'aquest model, les empreses poden penetrar en els nous mercats i ampliar la base de clients que tenen. De la mateixa manera, els emprenedors aconsegueixen un major impacte social en expandir els seus serveis i en accedir a noves fonts d'ingressos sostenibles, una mica com comentàvem. A més, les poblacions de menors ingressos milloren la seva qualitat de vida en satisfer les necessitats bàsiques i assolint noves oportunitats econòmiques. Stephanie Schmidt, directora del programa d'Ashtoka Ciutadania Econòmica per Tots a Europa, ens apropa a casos d'aliances que els emprenedors socials estan desenvolupant per crear nous mercats, nous productes i obrir importants oportunitats de negoci en el seu entorn que multipliquen el seu impacte social. Tenim entre nosaltres la Rosa Martín, ella és de comunicació i brand manager de l'Smart Community. Hola, Rosa. Bona tarda. Com estàs? Creus que des de l'Smart Community esteu en aquesta línia? Mira, com bé ha dit l'Alexia, la Smart Community és una plataforma, virtual de software per petites i mitjanes empreses. De fet, neix, el gran ideòleg d'aquesta plataforma és una persona amb molts anys d'experiència dirigint centres de negoci i se n'adona de la necessitat dels més petits. De fet, els més petits, pel que fa al centre de negocis, ja s'adapta en temes d'espais i de necessitats tecnològiques, però hi ha una sèrie de necessitats que, o bé per falta de recursos o per no saber com fer-ho, ells necessiten ser visibles, estar connectats al món, i tot això són petits i no saben com fer-ho. Llavors, l'ideòleg de tot això es planteja d'ajudar-los a través d'una plataforma tecnològica on s'hi pengen aplicacions. Nosaltres sempre diem que utilitzen els més grans, no? I que els petits no poden arribar. No? Estan molt adaptades a les necessitats dels petits per ajudar-los precisament a això, a créixer, a ser visibles, a estar connectats entre ells, i ens basem molt en el que diem comunitat, crear comunitat. Avui en dia, formar part d'una comunitat és imprescindible per poder seguir endavant i per poder créixer. Com veus aquest nou model de negoci en el que es comparteixen valors per la millora tant de la gestió, etc., com de l'oferiment de serveis? Mira, la possibilitat d'inserció de la població de pocs recursos en una cadena productiva i que generi valors socials i econòmics, evidentment és un plantejament que ningú pot dubtar. El que jo em qüestiono és com es controla això èticament. Qui controla que realment... Jo estava llegint l'altre dia que sembla ser que ara a Alemanya, em sembla que era, hi havia un grup de persones invidents, de dones invidents, que sembla ser que han desenvolupat com et diria jo, un sisè sentit per detectar amb la palpació un possible càncer de mama. Llavors, això substitueix una miqueta el ginecòleg o la persona que fa la palpació. Aleshores, ens sembla molt bé, no? Però com ajustem tot això? Com ho ajustem? Per no perjudicar un sector i, evidentment, beneficiar els que avui en dia treballen d'això. No? De fet, abans, off the record, m'explicaves una mica la diferència entre el que feu i el que s'entén de vegades. Explica'm una mica millor què és això de la Smart Community. Mira, la Smart Community neix, ja t'ho dic, per ajudar a les petites i mitjanes empreses. I neix sota el concepte de comunitat, perquè contra més grans contra més petits ens ajuntem, més força farem.